La Penya intentarà sumar la 13a victòria de la temporada a la pista del Recoletas Zamora, al Polideportivo Municipal Ángel Nieto. Per part de l'equip dirigit per Ricardo Valoncelos, venen de perdre a la pista del Paterna per 69-65 i es fa col·locar a la segona posició amb un balanç de 14 victòries i 4 derrotes. La penya de Jordi Vizcaíno va perdre contra el líder, el Losés Construcción Ardoi, per 61-69 i les fa col·locar a la cinquena posició amb un balanç de 12 victòries i 6 derrotes. La màxima anotadora del partit va ser Halima Dembélé, amb 27 punts. Un autèntic recital. Per part de l'equip de Zamora haurem de vigilar molt les exteriors. Sara Castro, Kane, tenen jugadores que poden fer molt mal a l'equip verdinegre. Les baixes per a aquest partit són: per part de la Zamora, no sabem si tindran baixes confirmades. La penya, per la seva part, va recuperar a Inés Santibáñez després d'estar unes quantes setmanes sense poder jugar. I encara està de baixa Marina Viñoa. Aquest partit es disputa el dissabte 27 de gener a partir de les 5 de la tarda i es podrà seguir íntegrament per Canal FEP. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verdinegre. Subscriviu-vos, activeu la campaneta i ens veiem al proper partit. Força penya!